Doncs els autònoms que hauran de treballar, tret aquells que ja van declarar l'estat d'alarma en el decret 463-2020, on havien de tancar la resta, doncs hauran de treballar aquells serveis essencials per a la població, eh, com puguin ser els transportistes que donen base alimentari als comerços d'alimentació, eh, persones eh, que realitzen prevenció de riscos laborals, eh, traductors, eh, els bancs, no? tot aquell que es dediqui doncs, a les a finances, graduats socials, assessors eh, legals, eh, tot el tema de telecomunicacions, entre d'altres. Aquest és el col·lectiu doncs, que ha de seguir treballant.